El sector del comerç està immers en grans i continus canvis que fan que el que havia funcionat fins avui ja no sigui garantia d'èxit per demà. Han canviat els estils de vida, els hàbits del consumidor i els formats comercials. L'oferta comercial ha crescut i s'ha sofisticat i la competència s'ha endurit. La creixent sofisticació del món del comerç i la distribució i els projectes d'expansió i cooperació de les empreses de comerç fan necessària la incorporació de professionals amb formació superior i coneixements molt específics del sector per ocupar llocs de responsabilitat. Per això, Escodi i la UAB, amb la cooperació de nombroses empreses líders dins del sector del comerç, varen dissenyar una nova titulació universitària que va començar a impartir-se en el curs 2007-2008 a la seu d'Escodi a Terrassa. El graduat en Direcció de Comerç i Distribució, títol propi de la UAB de 180 crèdits europeus que obre les portes a futures activitats científiques i de recerca aplicada al comerç, la distribució i el retail i ofereix per primera vegada als joves amb talent i passió pel comerç la possibilitat d'una trajectòria professional ambiciosa en aquest sector. Les pràctiques que fan els alumnes de Direcció de Comerç i Distribució giren al voltant de 6 eixos estratègics sobre els quals es sustenta el pla d'estudis. L'entorn en què es mou l'empresa, el consumidor, el qual cal entendre i seduir, l'establiment comercial, tant pel que fa a la ubicació com al disseny arquitectònic, l'interiorisme i la col·locació dels productes, l'estratègia i organització de l'empresa comercial, models d'empresa comercial i d'expansió, habilitats directives i de comunicació. Els nostres alumnes han fet pràctiques a més de 10 departaments diferents dins de diverses empreses de comerç, des de l'àrea de gerència o la d'expansió a àrees com màrqueting, logística i qualitat de producte, etc. Les tasques que han desenvolupat amb aquestes pràctiques han estat múltiples i enriquidores per totes dues bandes. Així, per exemple, els alumnes han portat a terme auditories internes en punts de venda, anàlisis de l'assortiment, de ruptures d'estoc i d'ubicació de productes per famílies, control de comandes, prospeccions de mercat i estudis de la competència, anàlisi de marges comercials, anàlisi de merchandising i de posicionament de marques i un llarg etcètera.